Joaquim! Joaquim, què vols? Doncs et volia comentar que... Ei, espera un moment, tio. Avui dus una samarreta diferent a la meva. Caram, veig que ets molt observador. No seràs pas un espia, tu, oi? No, tio, tranquil, que no sóc cap espia. Jo estic molt tranquil, era sarcasme tonto del cul. Què? Sarcasme, hòstia! Va, deixa-ho estar. Se m'havia passat per alt que aquesta paraula era massa complexa pel nivell intel·lectual tan limitat que tens. Bueno, però ja està bé, no? Per cert, encara no m'has explicat el per què no dus posada la mateixa samarreta que jo. De veritat vols saber-ho? Que sí, punyeta! Saps què passa? Que penso que he pres la millor decisió de la meva puta vida. Deixar de dur la mateixa samarreta que la d'un perdedor. M'estàs dient perdedor a mi? No, a la tia Juanita que viu a Guatemala, si et sembla. Tenim una tieta que viu a Guatemala i jo sense saber-ho. Estàs de conya, no? De conya? Per què ho dius? És que he dit algun comentari graciós o què? No, deixa-ho córrer, tio. Ah, per cert, el que et volia dir és que estic sortint amb una noia, tio, és la puta hòstia, nen. Però què dius, tio? No fotis que tu creus en les relacions sèries, germanet? Va, home, va, no saps el que fas. Com que no? A què et refereixes? Collons, és que no has après res de la teva última relació amb una noia o què? A veure si se't queda gravat al cap d'una puta vegada que les noies només serveixen per 3 coses. Fregar, escombrar i follar, vale? Tio, però com pots pensar així? Però tu en quin segle vius? Ostres, amb raó no has sortit mai amb ningú. Mira qui parla, el Brad Pitt català. Per cert, aquest sóc jo. Ja t'agradaria a tu ser com el Brad, cregut dels pebrots. Quantes relacions has tingut fins ara? El número no té importància per mi. Només amb la meva gran i brillant intel·ligència ja em puc lligar a totes les mosses que a mi em surtin dels ous. I tu què? Com que i jo què? Que no te'n recordes? Primer vaig sortir amb el Daniel i després amb la Sarai, tio. Vaja, després sóc jo el que té memòria de peix, saps? Ah, sí. Ets d'aquelles persones dubtoses a les quals se solen anomenar com a bisexuals. Ets un puto indecís, com tots els de la teva calanya. A veure si t'aclares d'una vegada, cony. O una cosa o l'altra. Deixa't estar a tonteries d'ara provo carn i després provo peix, home. Serà cap de pardals el tio aquest? Mira, me'n vaig que tinc feina per fer, saps? Apa, aquí et quedes. Adéu, capullo!